La resta de l'any, no només ara amb la Ganxet Pinxo. La vostra experiència fins ara, amb el que portem de Ganxet Pinxo, recordem que són pocs dies i que parlem de tal, com ha estat? Que la gent hi participa? N'heu tingut molts? Sí, la veritat és que jo em pensava que fins i tot, segons com, costaria una miqueta que la gent interactués pel preu una miqueta, que a vegades 35 euros en aquesta ciutat tira una miqueta endarrere, i justament la gent que va fer el Ganxet Pinxo, la ruta d'etapes, no va gastar 75 euros per sopar. Però sí que és veritat que ha arribat amb un altre sector de públic, no sé si buscat, intencionat o de casualitat, però, ostres, la veritat és que hi ha bastanta gent que ha vingut al restaurant a provar-ho, a mirar què li sembla. A més, jo com a mínim tinc forces reserves de cada cap de setmana ja amb avís de que volen fer això. Suposo que el Joan també li deu haver passat amb alguna reserva. Sí, la veritat és que la gent... Jo crec que la gent, i en aquest cas a la Ganxet Pinxo li va molt bé aquesta novetat que tenim, perquè, per el que deia abans, el salt qualitatiu és molt important, i el que deia Carlos, és veritat que 35 euros, ostres, a vegades costa, no? Però si t'agrada la filosofia de la ruta de tapes i els menús que nosaltres hem fet realment són de tapes, veus que el que t'estàs gastant val la pena, perquè estàs fent aquesta filosofia de tapes però amb una qualitat molt més alta i amb una varietat i amb uns menús que jo he vist que realment, no el meu, sinó que el de quasi tots els restaurants són menús bastant llargs, o sigui que disfrutes un bon rato i, home, sí, amb 35 euros, però, ostres, és que a vegades, segons el que vas a fer, quasi te'ls deixes i dius, ostres, on ho he pagat, això?